L'alcalde de Sant Josep haurà de presidir la comissió gestora designada pel PSI-PSOE. Tindrà l'ajuda de l'exdirector insular de l'Estat, Ramon Roca, la diputada Iranzu Fernández, el pormanyí Joan Mari Serra i altres representants de les diferents agrupacions locals. En total, 7 militants que hauran de posar fil a l'agulla i engegar el procés per rellevar Vicent Torres en la secretaria general, amb un termini màxim de 90 dies a comptar a partir del 10-N. El mateix Marí Ribas podria ser un dels candidats finals. No li puc confirmar aquesta qüestió, tampoc li desmentiré, perquè no ho sé el que passarà. Jo penso que el temps ho dirà. La campanya electoral de la General serà una prova de foc per comprovar com ha afectat els socialistes eivissencs el cas i posterior renúncia de Marta Díaz. La primera responsabilitat d'aquesta gestora és ser capaços de tornar a representar, tornar a fer confiança a tota la gent que ha confiat en aquest partit. Recuperar l'escó de Díaz al Consell també serà un dels maldecaps de la gestora. L'hauríem de recuperar perquè és la representativitat que han tingut els socialistes en el Consell. No podem quedar marmats d'això. Jo espero que en su temps ho aconseguirem. El 2006, Maria Torres ja va fer-se càrrec d'una comissió gestora després que la dimissió de Roque López va obligar a dissoldre la comissió executiva. El 2012 va ser Joan Bonet qui encapçalà l'organisme arran de les irregularitats detectades en un congrés en el qual s'enfrontaren Vicent Torres i Pedro Campillo.